cosa que ens han educat en el no voler molestar, en el no ser mereixedor de, no? Pensem que n'hi ha uns quants que són els genis i que són els que es mereixen, no? Reconeixement, èxit, salut, fins i tot això, no? I clar, tots i cadascun de nosaltres tenim el nostre talent propi, tenim allò que ens fa brillar, que diu ell, no? Tenim aquella cosa que ens fa especials, que evidentment hi ha gent que té més habilitats que una altra, que potser té més facilitat, això és innegable, però tots tenim alguna cosa important. Ell parla de brillar com els nens i les nenes. Molt bé, perquè això és molt important que ho digui. Perquè els nens, com hem parlat moltes vegades, ells no tenen filtres, ells són tal qual. Sobretot els nens de primera infància, ells són així. I a més, si els agrada fer d'exploradors, fan d'exploradors. I ho fan a tope, no? I van més enllà, van fins al final de tot, no? És a dir, és a partir de que nosaltres comencem a tenir filtre, que comencem a tenir filtres, ens anem coartant i aleshores ja no som autèntics. I per tant no permetem que brilli aquell talent que tenim nosaltres, no? Per això és molt important des d'adult, des del món dels adults, recordar què és allò que a mi em fa feliç, què era allò que a mi em fa brillar, no? I clar, com a adults tenim la feina d'això, de fer aquest recordar. Una de les maneres per recordar tot això és a través del joc i de la risoteràpia. Coaching lúdic i risoteràpia, són dues eines. Són dues eines que ens connecten amb aquest nen o nena que nosaltres som i que tenim a dintre i aleshores és la manera de recordar, dir, ai, però si és que jo no només soc, què sé jo, administrativa, no, és que a mi... O mare, o pare. Molt bé, o mare, o pare, o filla, o el que sigui, molt bé, sinó que som els humans, per sort, tenim un munt de cares i un munt d'oportunitats de ser i de fer moltes coses, no? Aleshores, això és saber que podem donar-nos permís a practicar, a sentir allò que som en realitat, no? Si voleu descobrir, utilitzar aquestes dues eines, la risoteràpia